De fet, ja els hem dit que tornaríem a Manresa, on ja fa temps que també es treballa per avançar en les polítiques LGTBI. Avui la capital del Bages celebra l'acte institucional del Dia Internacional contra la LGTBI-fòbia i allà hi tenim la nostra companya, la Laia Cererols. Laia, molt bona tarda. Aquí l'acte comptarà amb l'estrena d'un musical. Bona tarda, Clàudia. Doncs sí, a Manresa ja ho tenim tot preparat per aquest acte institucional contra la LGTBI-fòbia, com deies, amb l'estrena del musical Arrels, creat per la Mar Puig i el Mateu Pere Miquel. I nosaltres, abans de que es celebri aquest acte, volem parlar amb la regidora de l'Ajuntament de Manresa, Cristina Cruz. Gràcies per acompanyar-nos. Hola, bona tarda. Gràcies a vosaltres. Cristina, què és el que veurem avui aquí a la Plana de l'Om? Doncs mira, avui fem l'acte institucional de la ciutat a favor del col·lectiu LGTBI i en contra de la LGTBI-fòbia. Avui és un acte reivindicatiu que volem mostrar les discriminacions que pateixen encara les persones pel fet de ser del col·lectiu LGTBI, per estimar qui volen, per mostrar-se com volen i pel que ha fet, el malament que ho passen. No? Sembla mentida que avui en dia, en ple segle XXI, hi hagi persones que per ser i mostrar-se com són, doncs, encara pateixin tot tipus de discriminacions, de violència, etc. Manresa porta molt temps treballant entorn a les polítiques LGTBI. En quin moment es troba la ciutat? Doncs mira, nosaltres vam començar a fer una diagnosi l'any 2018. Pensa que fins llavors pràcticament no es feia res a Manresa, es penjava la bandera irisada i ja està. I en aquell moment ens vam donar compte d'això, no? De les grans discriminacions i les diferències que hi havia amb les persones que són heteronormatives, diguéssim, i les persones que pateixen algun tipus de discriminació per ser del col·lectiu LGTBI. A partir de llavors vam fer un pla d'igualtat LGTBI que es va fer una diagnosi en la que vam veure doncs, això, no? Que hi havia aquestes discriminacions tan greus i vam elaborar un pla d'accions, que és el que estem fent encara i que dura fins aquest any, fins al 2021. La veritat és que ens hem posat les piles, estem treballant moltíssim. Un dels objectius bàsics és treballar justament contra la LGTBI-fòbia i un acte com el d'avui doncs, vol donar la visibilitat a les persones del col·lectiu i vol mostrar doncs, això, no? Les discriminacions que encara pateix les persones LGTBI. Per tant, hem de destacar la força d'actes com el d'avui per fer arribar aquest missatge a la població, oi? Exacte. Una de les accions més importants justament és fer visible l'invisible. Nosaltres diem que hi ha moltes persones que encara no són conscients, no?, del que pateix molta gent per mostrar-se tal com és o per estimar qui volen. No? I aquesta és una manera doncs, de fer visible doncs, que això passa avui en dia a Manresa i arreu del món. Per tant, es tracta d'una aposta per seguir treballant en aquest àmbit, el que avui veurem? Sí, sí, efectivament. És una mostra d'això, no? De la feina que estem fent i del que... Nosaltres sempre aprofitem aquests actes per el nostre compromís per seguir treballant no només avui, sinó tots els dies de l'any a favor de les polítiques LGTBI, a favor del col·lectiu LGTBI. Hem de dir, però, que queda molta feina per fer encara? Queda molta feina per fer, moltíssima feina per fer. La veritat és que, mira, aquest any s'han aprovat dues lleis molt importants. Una en contra de la... Una és la adaptació de la llei de violència masclista que incorpora les persones trans i una altra és la llei de la no discriminació, no me'n recordo bé com es diu, de la no discriminació. I aquestes lleis són molt importants, però això és només un avanç legal, però falta fer tot l'avanç social, que això ens queda molt, molt camí per recórrer. Cristina Cruz, regidora de l'Ajuntament de Manresa, moltes gràcies per explicar-nos com està la ciutat en quant a polítiques LGTBI en aquest Dia Internacional contra la LGTBI-fòbia, que com bé deia la regidora, queda molta feina per fer encara en aquest camp, Clàudia. I tant, que sí, Laia, moltíssimes gràcies per aquest relat.